Fira Tàrrega és un punt de trobada, debat, intercanvi i transacció un veritable mercat internacional de les arts escèniques. El pavelló firal, ubicat a la llotja, amb estants d'exposició, permet als agents de les arts escèniques donar a conèixer els seus projectes. Anualment, la Fira acredita una mitjana de 800 professionals adscrits a més de 300 entitats relacionades amb les arts escèniques de procedència nacional i internacional. En aquesta edició, Eslovàquia, Polònia, la República Txeca i Hongria presenten la realitat actual de les arts escèniques dels quatre països referents de la regió un total de cinc delegacions internacionals, dues eh, grans reunions d'intercanvi i més de 30 activitats fan de la 34a edició un lloc de trobada professional imprescindible. Destaquen en guany tres organitzacions provenients de la República de Corea i cinc organitzacions japoneses que acudeixen a Fira per primera vegada, encapçalades pel Mercat d'Arts Escèniques de Yokohama. Aquesta delegació és una aproximació més de Fira Tàrrega al mercat asiàtic, en el marc d'un projecte amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.